Benvinguts a Mans de la Natura. Jo sóc l'inspector Culebra i estem aquí situats a l'Espai Natural de la Mitjana, on no podem permetre la contaminació d'alguns visitants que hi ha en Sembrosa. Per això, jo i el meu equip, els vigilants de la Mitjana, estem disposats a fer un taller per recollir-la. Ara estem en un altre espai de la Mitjana, on trobem la periploca, que és una planta que s'enfila als arbres per tant de buscar el sol. Doncs aquesta planta perjudica els arbres de la Mitjana perquè no estan preparats, ja que es podrien caure o fer-se malbé. I doncs estem aquí l'equip dels vigilants de la Mitjana per intentar arrencar-la i erradicar-la, finalment. Company Adrià, ens podries ensenyar com és aquesta planta i com l'esteu arrencant? Doncs és aquesta planta i el que tenim que fer és donar-li un cop molt profund per arrencar-la i que no torni a sortir. Com podem diferenciar-la d'altres plantes? Aquesta té moltes fulles i el perill és que s'enrotlla els arbres i els fa caure perquè pesa molt. Continuem així. Doncs aquí teniu l'arrel de la periploca. Se té d'arrencar des de l'arrel perquè si no tornarà a créixer. I doncs aquí la teniu. Molt bé. Doncs avui hem preparat una trampa de petjades per a saber quins animals hi ha a la Mitjana i estem esperant a que s'aixugui per quan passin que deixin marca. Mira, inspector Culebra, mira aquestes petjades. ¿De qué son? Yo que sé, hazle una foto. Vamos a analizarla. Venga. Hola. Hola. Mira que hem trobat unes petjades aquí d'un animal. Si es podrà dir a veure de qui són. Bé, aquestes petjades semblen. Sí, aquestes petjades són d'un bernat pescaire, perquè tenen 3 dits cap endavant i un bastant llarg cap enrere. No sé, aquestes s'han vist per aquí alguna vegada. Crec que tenim una rèplica d'aquest ocell. Gràcies. Es poden apreciar els trets de davant i el de darrere. Sí, sí. Sí, definitivament és un bernat pescaire. Sí, sí.
Una de les nostres activitats ha sigut la pesca de macroinvertebrats a les diferents bases de la mitjana i per fer-ho hem construït dos tipus de mànegues. Aquesta hem lligat un pot a la punta d'una mànega, llavors quan la tirem dins l'aigua tots els invertebrats es queden a la punta i per aguantar-la està subjectada amb 3 fils. I l'altre tipus de mànega és per pescar a prop i per subjectar-la hem utilitzat un bastó. Bueno, què? Ja tenim molts animalets, no? Avui hem estat observant els macroinvertebrats que van caçar ahir a la basca. Principalment hem trobat crustacis ostràctodes, puces d'aigua i escarabats d'aigua. Després de reparar algunes caixes niu que estan en mal estat, l'inspector Culebra i els seus ajudants les penjaran en diferents punts de la mitjana per a que puguin venir ocells i que hi facin un niu i així els puguem observar. Gràcies per haver-nos acompanyat amb aquest viatge per la mitjana. Els vigilants de la mitjana i jo, l'inspector Culebra, ens despedim i espero que us hagi agradat. Adeu!